Així s'han despertat avui els veïns de la Barceloneta. És el tret de sortida de la Festa dels Cors, una de les celebracions més sorprenents i desconegudes de la ciutat. S'hi apleguen més de 20 colles del barri que durant tot el matí desfilen pels carrers, fent parades davant dels locals de les entitats que hi participen. Aquestes agrupacions ja tenen poc a veure amb les antigues corals que van fundar aquesta tradició a principis del segle XIX. Ara són colles humorístiques i la més antiga és la Perla. A mi m'agrada aquesta festa perquè l'he viscut a nen. En aquesta coral mateix surten nets, avis, pares, cosins, germans, és a dir, que no, és una festa que si les corals són tradicionals, és una festa que la tens arraigada. El vestuari que caracteritza cada coral també s'ha anat modernitzant. S'ha passat de dur penjats els vestits animals vius a dur objectes de tot tipus relacionats, això sí, amb els oficis. Antiguamente se llevaba el cuchillo, el tenedor, la cuchara, representando la faena del trabajador, ¿no? El oficio del trabajador. Hoy está cambiado un poquito. Nada, es el astral, lo que es el hacha, el astral, y cada uno que lleve la insignia de su coro. L'esperit de la festa s'ha anat passant de generació en generació, fent d'aquesta jornada una celebració molt esperada i que reuneix famílies senceres. És una festa única, única, perquè penso que no hi ha al món algo tan bonic com això, i bueno, són uns dies per disfrutar-los i per viure pues, amb harmonia. La llevo dentro del corazón, fíjate. Me acuerdo de toda mi familia, de todos mis amigos que han salido toda la vida. La festa, però, no acaba aquí. Després de passar el cap de setmana fora de casa, les colles tornen dilluns a la tarda amb una altra cercavila. Uns focs d'artifici acomiadaran la festa, que tornarà l'any vinent amb les forces ben renovades.